Elies Moncholí Cerveró va néixer a Paiporta el 1970, és cantautor i per això l'hem convidat a este programa. Té 4 discos al mercat. En aquest port, L'home, la rosa i el somni, Càntic 1707-2007 i La llum d'Ítaca, dels quals parlarem ara amb ell. Però és també professor de trompa del Real Conservatori Superior de Música de Madrid i és trompa solista del grup musical Plural Ensemble. Té estudis de teoria de la literatura i de literatura comparada i ha treballat a l'Orquestra de la Radiotelevisió Espanyola, amb l'Orquestra Simfònica d'Euskadi, l'Orquestra Nacional d'Espanya, la Simfònica de Madrid i la de València, entre altres. Professor Elies, veient el teu currículum, s'hi veu clarament un paral·lelisme entre la música clàssica, com a investigador, com a professor, com a intèrpret, i la música lleugera com a cantautor. Com vius aquesta dualitat? En realitat l'he vist com a una unitat, perquè al capdavall és música, tot és música, no? Per una banda vaig fer la carrera de trompa en el conservatori i per ahí, continues el camí, després vaig estar en una orquestra, després en el conservatori i tal. Però sempre hi ha hagut una crida interior per fer cançons. És una cosa que des dels 14 anys que me venen, les cançons me venen, me fique davant del piano i apareixen les cançons d'una manera una miqueta màgica. Aleshores, a no ser que ho reprimisques i dius, no, això no, però per què, no? Aleshores apareixen i després l'enamorament amb els grans cantautors nostres, no? També això ha fet que continuï fent cançons i després el tema de la cançó és que està molt lligada a la poesia també. Aleshores t'enamores també de la poesia i entonces ja... Clar. Aleshores, des de ben jovenet, des que tenies 14 anys, que tens este impuls de composar cançons i de cantar cançons. Sí. Des del primer disc, en aquest port, fins a La llum d'Ítaca n'hi ha un recorregut. Què significa este primer disc en aquest port? En aquest port, sí. És el primer disc, com tu bé dius, és un disc de joventut en el qual n'hi ha alguns dels temes que després segurament se van a desenvolupar al llarg dels altres discos. Totes les cançons són teues. Sí, ahí el que passa és que n'hi ha un poema de Mario Benedetti, Defensa de l'alegria, que vaig traduir al valencià, i està cantat en valencià, Serrat el té en castellà, i també hi ha un poema de Bartomeu Rosselló Pòrcel, és un poeta mallorquí, que es diu Compliment a Mercedes, és un poema preciós. I les altres lletres sí són meves. I les lletres són teues. Sí. Després vindria L'home, la rosa i el somni, que és ja un disc més elaborat, més... Sí, més madur, segurament. Més madur, efectivament. Sí, està gravat en Madrid, amb altres músics, també, d'una altra manera, el tractament de la veu és un poc diferent, i també n'hi ha algun poema musicat. A banda de les cançons fetes per mi, també n'hi ha algun poema, com ara hi ha un poema d'un amic comú, precisament, de la banda de Paiporta, Alberto Torralba, un poema que li va fer a la trompa, precisament, un poema a un instrument musical. A un instrument musical. I després un poema de Salvador Espriu, que vaig musicar, de La pell de brau, del llibre de La pell de brau, el poema 46, que és un poema extraordinari, no? Sí. Aquest llibre extraordinari també, d'aquest autor extraordinari. De Salvador Espriu, vaja. I és a dir, que t'inspires en els poemes dels... Sí, el tema de la inspiració és una cosa estranya, en el meu cas almenys, perquè no saps mai quan ve, com diuen, i quan ve, ve, si t'agafa treballant, com dia aquell, t'obris i allò apareix, i apareix la música, apareix la lletra, o també, com tu dius, els poemes te criden, és una cosa que t'estàs tirant com un xiquet que t'estàs tirant aixina i tu al final li fas cas, va a veure, i baixa, no? Baixa la melodia, baixa l'harmonia, i si fas tu la lletra, baixa la lletra també. Aquesta és la meva experiència, no? Sí. Sempre dic que, quan me pregunten com és el procés creatiu, sempre he dit
des de fa molts anys, i ho continuo dient, no? Que no sóc jo exactament qui fa les cançons. No? Una cosa que pot parecer un poc mística, un poc rara, no? Però l'experiència és real, és ixa. És la de que tu estàs i de sobte apareix. És com un regal. Ah! Ostres! Que n'hi ha així, ràpidament ho escrius, no? I n'hi ha com una dutxa de bellesa, no? De melodia. És una experiència molt bonica, sí. Sí, alguns autors també expressen que no saben ben bé què és el que van a fer quan, no sé, quan els ve la inspiració o quan es disposen a fer un quadre o a fer un poema o a fer una composició. N'hi ha de tot. Per exemple, Espriu deia que ell era una cuinera de les paraules. És a dir, que elaborava i reelaborava i tornava a elaborar, no? I que hi havia un treball molt dur ahir, no? Deia que ell no obtenia plaer, no? Fins i tot que era dolorós escriure, deia ell, no? Per a ell, és la seva experiència, no? L'experiència creativa. Després, el següent disc, no el tenim així, Càntic. Càntic. Sí, és un disc que d'alguna manera commemora els 300 anys de la batalla d'Almansa, de la desfeta d'Almansa. 1707-2007. Efectivament, fa uns anys el vaig fer. I és un disc que inclou alguna cançó nova, és un disc casolà, que el vaig gravar jo en casa. Sí? Sí, ja saps que ara amb l'ordinador i això pots fer una certa qualitat. No igual que en els estudis professionals, però bueno. I ahir vaig musicar 3 poemes més d'Espriu i alguna cançó nova i vaig recuperar alguna cançó del primer disc també. I havies fet una altra versió, no? Sí, ahir apareix alguna altra versió d'algunes cançons del primer disc, sí. Apareixen una miqueta canviades, no? Un poc diferent, sí. I finalment la llum d'Ítaca, que ahir ja està, en fi, contamós, però està inspirat en res més que en l'Odissea d'Homer, i què són les diferents cançons, que són tot personatges i elements d'esta obra, de l'Odissea. La diferència fonamental en els altres discos és que este ja no parla de vivències concretes, sinó que és un conte musical, sinó que agafa una història ja escrita, la major història, una de les majors històries que s'han escrit mai, que és l'Odissea, i se reelabora. Se fa una relectura a la llum d'altres poetes i d'altres filòsofs i s'intenta fer aquest mateix viatge, no? Són 10 cançons, cada cançó és una aventura d'Ulisses i té un punt de viatge iniciàtic. És a dir, en el qual cada una d'aquestes aventures que va passant Ulisses, des que ix de Troia, on fa la guerra, fins que arriba a Ítaca, d'on és el rei, tot aquest viatge que fa passa per diferents aventures. I en cada una d'aquestes aventures se pot veure com que té una tentació de quedar-se o, per una altra banda, un aprenentatge que fer, que en realitat és la mateixa cosa, no? Aleshores, bueno, això és un poc la lectura que fem. I és un disc que està gravat en València, amb Nacho Mañó, que és el baixista de Presuntos Implicados. Les lletres, per primera vegada ahir m'he atrevit a cantar en castellà, perquè les lletres estan fetes conjuntament amb un amic meu de Madrid, que és professor de literatura, és escriptor també, i aleshores, bueno, va eixir d'esta manera, no? És com un abraç entre les dues llengües, fins i tot una tercera llengua, que és el grec, que n'hi ha com un homenatge a Homer i a Cavafis, també, perquè el disco comença i acaba amb els versos d'Ítaca, el poema d'Ítaca de Cavafis. Sí, si vas a emprendre el viatge cap a Ítaca. Efectivament. Molt bé. Ítaca és un lloc mític en tota la Mediterrània, Homer, Cavafis i tants altres, Lluís Llach, etc. Era també una mena d'imant per a tu, pel que es veu. Clar, Ítaca és una illa, però no és només una illa. Ítaca segurament és un estat de l'ànima, és un estat interior i exterior. Segurament és lugar de bienaventuranza, que hi ha aquell, no? La llum d'Ítaca és allò a lo que aspirem, segurament, i aleshores, vulguem o no, sempre la tenim ahí, a l'horitzó, no?
És el lloc on s'acompliran, el lloc mític on... Sí, Ítaca està sempre més lluny i més a prop també, alhora. Ítaca o està així o no està en cap lloc. Com a investigador, Elies, has protagonitzat un esdeveniment de gran magnitud molt recentment, en el mes d'abril. Es va estrenar una obra rescatada per tu que la comunitat científica considerava perduda. Vols dir-nos quina era aquesta obra i com es va produir este descobriment, la seva recuperació per part teua? Sí, ha sigut una cosa fascinant. Resulta que a finals del segle XVIII, en París, 1780, s'edita una obra, que és un concert per a trompa i orquestra. París, 1780. El compositor és italià, diuen Schiaparelli. I aquesta obra no se sap si s'estrena en París o què és el que passa amb ella. El que sí se sap és que a meitat del segle XX apareix una tesi doctoral en la qual s'afirma que aquesta obra està perduda i no se pot trobar. Ara fa un any, un editor centroeuropeu, Robert Ostermeyer, edita els duos per a trompa, per a dos trompes, de Schiaparelli, del mateix compositor que va fer aquell concert. I en el prefaci d'aquesta edició diu, afirma, que efectivament existia un concert per a trompa i orquestra, editat en París en 1700, però que està perdut i que no se pot trobar. Són dos referències a aquesta obra com a que ha existit, però que està perduda. Està perduda. I fa uns anys, estant passejant per el conservatori, en la biblioteca, llocs màgics. Sí, me va cridar el cap del departament de la biblioteca del conservatori, que ara està en la Biblioteca Nacional, és el mateix. I me va cridar i me va dir: «Ei, he trobat una cosa per ací, mira, pega-li una miradeta a veure». En la Biblioteca del Conservatori. Del Conservatori Superior de Madrid, sí, allà en Atocha. I al costat del Reina Sofia. Tu eres professor d'allí, de trompa, i el bibliotecari te diu: «Mira el que he trobat». Mira el que he trobat, això què és i tal. Vaig anar i vaig veure i dic: «Ah, doncs és una cosa que interessant, no? Que interessant». Jo